Bé, si us sembla, comencem aquesta segona part. Si hi ha algú que ha arribat més tard, això, aviseu a la Maite, sisplau, que prendrà nota del vostre nom. Bé, comencem ara aquesta segona part de la sessió d'avui de jornades de sortides professionals. El que farem ara és escoltar 4 experiències diferents d'exalumnes, en 3 casos, en un no és un exalumne però és una altra manera d'arribar fins aquí, una mica perquè veieu la gran diversitat de sortides professionals que tenim en el nostre cas. Feines que realment ni us les imagineu, perquè són diferents a les imatges a vegades que teniu com preconcebudes del que es pot fer amb la nostra carrera i els nostres estudis. Aquesta vegada, els hi comentava abans amb ells, ha estat molt difícil organitzar aquesta sessió, no per falta d'interès, perquè ja ho veureu, tots els exalumnes tenen ganes de col·laborar un cop han marxat, perquè estan molt contents del que han estudiat, però la situació és difícil i complexa i llavors qui no ha pogut venir era realment per compromisos professionals. En tot cas, això, veureu 4 perfils diferents. Són 4 persones i el que hem fet és una modalitat mixta perquè la situació ho porta. Primer farem, ara us els aniré presentant, l'Ester Angulo, que farà la connexió des de Copenhague, que és on està treballant ella ara. Després parlarà el Guillermo, que ja us aniré dient cadascú d'on és cada lloc. Després es connectarà la Laura Prilló, que també serà en línia perquè treballa en un mitjà de comunicació, avui és el dia contra la violència de les dones i té una gravació i per tant això ho farà des de la seva feina i finalment parlarà l'Èlia, que potser l'heu vista o potser encara no heu tingut temps de veure-la a la biblioteca. En tot cas, ja veieu que anem alternant les dues modalitats perquè la situació ens hi porta. Farem aquestes presentacions, cadascun d'ells farà les seves explicacions i si us sembla cap al final apunteu i podeu fer-los les preguntes que cregueu interessants i recollint una mica el que us comentava abans l'Anna Lluc, de què fan ells i si pot ser del vostre interès i començar la vostra petita xarxa avui de contactes professionals. Llavors, si us sembla, comencem ara i això, al final de tot podem fer una mica de torn obert de preguntes. Si us sembla, ara no sé com hem de fer el David que connecta. Mira, hola Ester, em fa molta il·lusió perquè fa molts anys que no ens veiem amb l'Ester. L'Ester Angulo treballa, ara no m'he apuntat el nom de l'empresa, ho sento, ja us ho explicarà ella. Jo el que faré senzillament és dir-vos els noms i ja està, perquè la gràcia és que us expliquin ells el seu currículum, el seu itinerari i la seva experiència professional. Així és que, Ester, endavant, tot tu. Vale, doncs el que deia, moltes gràcies, Aurora. Sí, em dic Ester Angulo Jordà i estic des de Copenhague ara mateix. Treballo a l'empresa que es diu Ørsted i primer preparar les diapositives que primer us presentaré una mica sobre l'empresa i després tornaré al meu perfil i després també he llistat alguns consells. Tal com deia, l'empresa per la que treballo es diu Ørsted i es dedica a les energies renovables. Per això la seva visió és de crear un món que sigui completament amb energia renovable. Prèviament l'empresa estava basada en gas natural, en carbó i van fer un canvi que va ser a finals del 2017 on van cada vegada utilitzant menys. Ara per ara no tenim res de gas natural, com podeu veure estem en molts països que és offshore, són molins de vents que estan dintre del mar i utilitzen el vent. Estem ara mateix a Dinamarca, a Alemanya, a Anglaterra, als Estats Units i també a Taiwan. Després també tenim onshore, que serien les energies renovables utilitzant el vent, però que llavors no és dintre del mar, sinó que és en terra. I és als Estats Units, especialment a Texas. I després l'última àrea que tenim és la de Markets and Bioenergy, que seria, com podeu veure, la imatge és una central elèctrica. Com deia, ja no utilitzen el carbó, sinó que ara s'està utilitzant, són uns trossets petits de fusta i així és com es fa energia.
La part de centrals elèctriques utilitzant aquest sistema s'acabarà, la fase és fins al 2023 i llavors només serà renovable. O sigui, serà offshore, onshore i als Estats Units tenim una mica també de solar. Però com podeu veure estem en diferents llocs de tot el món. Llavors aquí he fet una mica una llista perquè podeu veure quins són els objectius que tenim a Ørsted. Com deia, el 2023 seria deixar d'utilitzar carbó, perquè és quan s'acaba el contracte que tenim de l'última central elèctrica. A partir del 2025 seria carboni zero o neutral, em sembla que també es diu, en totes les operacions i la manera de crear energia. A partir del 2030 seria construir més de 30 gigawatts en energia renovable, així que seria portar energia a uns 55 milions de persones. I a partir del 2040 l'objectiu és ser en temple neutral de carboni en tot el subministrament. O sigui, per exemple, si tenim una empresa que està construint parts que són dels nostres molins de vent, que també sigui utilitzant energia renovable. O sigui, que dintre de tota la nostra cadena no hi hagi un procés entremig que estigui contaminant més. També és interessant que és això, hi ha com una política europea, més o menys, que és a partir del 2050, que seria el de reduir a 1,5 graus pel canvi climàtic i nosaltres ens ho hem marcat a 2040, o sigui, 10 anys abans. Llavors, una mica més, perdoneu, que a vegades potser em surt alguna paraula en anglès. Una mica més sobre mi. Tinc 28 anys. Soc originalment de Badalona i estic a Copenhague des del 2015. Jo vaig venir a Copenhague a fer un màster i després ja, us explicaré una mica més com va anar. Jo vaig començar el grau d'Informació i Documentació el 2010. Era la meva primera opció perquè estava convençuda que d'això era el que volia treballar. Sabia que hi havia tot el món de les biblioteques i dels arxius, però era allò de aviam què més es pot fer. Tot això de buscar per internet se'm donava molt bé i, de fet, vaig participar en una de les maratons que organitzava... Ara no me'n recordo del nom. Sí. Era abans de començar la carrera i se'm va donar bé la marató, vaig guanyar inclús el concurs i després va ser la primera opció i vaig entrar a la carrera. Llavors, no es poden fer pràctiques, no sé si segueix igual, però fins em sembla que és un cop tens acabat el segon any de carrera. I el 2012, a l'estiu, jo ja volia fer pràctiques, però com que era partir que has de tenir mitja carrera passada, vaig dir, doncs, faré un voluntariat. Així que vaig contactar a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Badalona i els hi vaig dir que volia estar voluntària. I em van dir que sí, que cap problema, a més era de la carrera, així que cap endavant. Després vaig aconseguir una beca de col·laboració, em sembla que era el nom que tenia, i vaig estar a la biblioteca de la facultat. Vaig estar un total, em sembla que eren tot el curs, uns 9 mesos aproximadament, em sembla. Després, el 2013, vaig demanar les pràctiques d'estiu a Malta i vaig estar 2 mesos en el Malta College of Arts, Science and Technology. Realment em va agradar molt lo de les pràctiques d'estiu perquè va ser una experiència completament diferent i res, veure com es pot treballar d'això i és inclús en altres països, així que va ser molt interessant veure també com treballen en altres llocs tenint els mateixos estudis. Després, el 2014, vaig aconseguir pràctiques no curriculars, tot just tornant de Malta, un mes després em van agafar a Criteria Caixa Holding i vaig estar-hi allà uns 2 anys, perquè l'últim any de carrera el vaig dividir en 2, per això ho podeu veure. Llavors vaig tornar a fer pràctiques d'estiu a Malta. Aquestes ja no van ser amb la UB, les primeres sí que van ser amb la UB, però les segones em van sortir perquè Malta és molt petit i tots els bibliotecaris passen algun cop per la Biblioteca Nacional i un dels meus companys que havia treballat l'any anterior em va dir que si volia tornar-hi
Així que vaig dir que cap problema i llavors vaig estar amb aquest company de feina a la Biblioteca Nacional de Malta. Un cop vaig tornar de Malta vaig continuar amb Criteria Caixa Holding perquè m'havien renovat el contracte i després vaig tenir el pràcticum de la carrera a Quatre Cases, que és, no sé si ho coneixeu, però és un bufet d'advocats. Llavors, com deia, el 2015 vaig marxar cap a Copenhague per fer el meu màster. Jo em volia especialitzar en arquitectura de la informació perquè al primer any de carrera hi havia una assignatura i em va semblar molt interessant. Durant la carrera s'havia anat parlant més sobre arquitectura de la informació, però no amb molt detall, i era una cosa que sempre m'havia donat com molta curiositat. Així que vaig estar buscant on podia fer un màster que s'especialitzés més en això i un dels llocs era Copenhague. Així que vaig començar a fer danès a Barcelona. Hi ha un lloc que es diu Institut Nòrdic. Per això la bandera danesa poder veure que li falta un tros, perquè encara estic estudiant danès. El danès és molt complicat. I llavors, res, vaig venir aquí el 2015 i el 2016 vaig poder fer pràctiques a Novo Nordisk, que és la tercera empresa més gran en tot Dinamarca. I és una farmacèutica especialitzada en diabetis. Tenen també per altres malalties, però especialment diabetis. Després, el 2007, encara estava fent el màster i vaig estar fent pràctiques com a bibliotecària a Niels Brock. Niels Brock tenen estudis americans i llavors estava jo a la biblioteca, és una biblioteca acadèmica i això ajudava en els estudiants a fer bibliografies. Després vaig estar també fent xerrades sobre com fer referències i cites i tot això que ens expliquen a la facultat. I llavors, el 2017, a l'estiu, vaig acabar el màster i a principis del 2018 vaig començar a treballar a Ørsted. Aquí ja era una feina completament a temps complet i ja no eren pràctiques i encara estic ara treballant allà. Ørsted, ja que ho tinc també apuntat, he dit Novo Nordisk abans era la tercera empresa més gran en Dinamarca i Ørsted és la quarta, perquè tingueu una idea de la magnitud que estem parlant. Ara una mica més aprofundiré sobre el meu rol que estic fent avui en dia. La meva posició es diu Service Delivery Assistant. Llavors, dintre d'Ørsted tenim la part que és més d'IT, o sigui, com el departament, àrea d'informàtica. I llavors després tenim les tres parts de negoci. Com he dit, hi ha offshore, onshore i després markets and bio. Llavors el nostre departament es diu Service Delivery Management i nosaltres estem entremig. Fem com de pont de comunicació entre les dues àrees, perquè la part del negoci és, ells saben com funciona el negoci i la part d'IT és massa tècnica. Llavors, entre ells dos no es comuniquen gaire bé. Per això hi ha el nostre departament al mig, perquè nosaltres podem fer com de traductors de les dues parts. Llavors, com podeu veure, també totes les parts de negoci estan en diferents parts del món. Llavors, el meu rol, al nostre departament, estem dividits, som unes 14 persones, en el nostre departament en concret som unes 10, comptant la meva mànager. Llavors, ells, en el nostre departament, els Service Delivery Managers estan dividits per regions. Llavors, les principals tasques, diguem, un 80% de la meva tasca és fer informes per tots ells. Llavors, diguem, per exemple, potser la primera persona, la que està aquí, és la que s'encarrega de la zona d'APAC, Asia Pacific, o sigui, tota la part d'Àsia. Llavors, els hi faig informes especialitzats per quins són els incidents que tenen dintre d'IT. O sigui, si, per exemple, tenen problemes amb Outlook o si tenen problemes que no poden entrar a la nostra intranet, pot ser problemes més complicats. També que un parc de molins, de turbines, està parat. Llavors he de crear aquests informes i es fa a nivell mensual. Després participo en reunions on apunto els minuts i faig gestió de totes les accions que han passat en la reunió.
Després també tenim un pla d'incorporació per a empleats. Cada cop que tenim empleats nous, doncs m'encarrego de fer el seu pla amb totes les introduccions que necessiten tots els managers que han de parlar perquè aquesta persona estigui després capacitada per poder treballar. Després també faig visualització d'activitat. Llavors tenim uns mapes. No us puc ensenyar res perquè és a nivell intern, així que és una llàstima, però són uns mapes globals que utilitzem amb Power BI. Potser coneixeu més Tableau. Això, visualització de dades. Després tenim tasques ad hoc, qualsevol cosa que pugui venir que em dona la meva manager. Després preparar presentacions pel nostre departament i organitzar activitats quan tenim team buildings i dies pel departament. Llavors, una mica relacionat amb el que comentava abans l'Anna Lluc, perquè he estat seguint la seva presentació, aquí tinc apuntades les habilitats més o menys que s'utilitzen cada dia. Llavors, anàlisi i interpretació de dades, visualització de dades, estructurar accions, que està també amb la part de gestió que ella comentava, seguiment d'accions, estructurar, classificar documentació interna. Tot això ens ensenyen a la facultat. Comunicació és superimportant perquè tenim diferents zones horàries, diferents regions. Comunicació és molt important. I després, com he dit, un 80% és fer informes, així que els informes estan adaptats a les necessitats dels meus companys. Segons el que ells volen veure, ho he d'adaptar. Llavors, he pensat que us podia una mica donar com a consell des que vaig començar el 2010 la carrera fins ara que estic treballant a temps complet. Doncs, primer de tot, sé que és el primer any. No patiu, o sigui, teniu molt de temps per aprendre moltes coses. No patiu en especialitzar-vos en un sector. Com podeu veure, jo he estat en el sector acadèmic fent pràctiques. També he estat a Criteria, que és un sector financer. També he estat fent pràctiques. He estat després en Novo Nordisk, en una farmacèutica. També he estat fent pràctiques. Ara estic en un sector d'energia renovable. El que és més important són les habilitats que aconseguireu fent la carrera. Aquestes habilitats són molt valuoses, perquè és això, no sempre ens diem bibliotecari, arxiver o gestor documental o altres noms que es puguin donar. En el meu cas, això, ara em dic Service Delivery Assistant, però totes les tasques i habilitats que us he ensenyat són coses que hem après a la facultat. Així que una mica el nom no importa gaire. El fons és el que sabem fer, pel que estem quasi entrenats, diguem, o el que se'ns dona bé. Feu tantes pràctiques i beques, voluntariats com pugueu. Hi ha moltes coses que podeu trobar. La facultat ofereix moltes facilitats amb pràctiques d'estiu. Ara amb el Covid ja sé que és complicat, però si no, quan això passi, o beques de col·laboració, pràctiques no curriculars, els pràcticums, tot això és molt important. I feu tant com pugueu. I l'últim que tinc és mantenir el contacte amb els companys de carrera. També és molt important. Nosaltres tenim un grup de WhatsApp amb els que són del meu any i cada cop que algú sap d'alguna oferta de feina es comparteix pel grup. Si sabem qualsevol cosa o tenim dubtes, també es posen allà o quedem potser un o dos cops l'any. Així que mantenir el contacte és molt important. I després també ara esteu a primer de carrera, així que jo us diria que passeu temps en fer-nos un LinkedIn perquè també es triguen uns quants anys en tenir-lo que funcioni i tenir contactes que siguin valuosos. Així que això és una mica el que havia preparat. No sé com vaig de temps, però sí. Si no, després, si hi ha preguntes, no dubteu en preguntar-me. Aquí, moltes gràcies per tot. He posat també el meu correu personal i després, si voleu mirar el meu LinkedIn o si em voleu afegir, cap problema. O si teniu preguntes, també em podeu escriure per allà. Així que, res, moltes gràcies. Moltes gràcies, Esther. Ara deixem l'Esther que ens continuï mirant i el que fem ara és passar la paraula en el Guillermo Macías. Ell està treballant a Dorna Esports.
Jo ara no, però en el seu moment vaig haver de mirar què era, perquè no sóc aficionada al motociclisme, però en tot cas, això, ell us explicarà la seva experiència. Guillermo? Bon dia a totes i tots. Has d'obrir el... Diria... Hola. Ara sí. Bueno, buen día a tothom. Os voy a explicar en primer lugar dónde trabajo. Es en Dorna Sports, es la empresa propietaria del campeonato de MotoGP. No sé si conocéis un poco lo que es, a Marc Márquez, Valentino Rossi y demás pilotos. En mi caso particular, formo parte del archivo y del departamento de documentación de dicho campeonato y nos dedicamos pues un poco a coger todo el material audiovisual que se genera durante una carrera, durante un fin de semana, e incluirlo en nuestras bases de datos, cuadros de clasificaciones y demás. No es complicado hablar en público, chicos. Bueno, nuestras tareas se podrían dividir en dos ramas, ¿no? El trabajo que se realiza durante un fin de semana, que es cuando hay un gran premio, y el trabajo de oficina. Dicho primer trabajo es un trajín constante porque el despliegue de cada fin de semana para que se produzca una carrera de MotoGP es increíble. Yo no me imaginaba que fuese de esa magnitud. Entonces, durante el fin de semana, como os comentaba antes, recogíamos todo el material, carreras, grabaciones de seguimientos a pilotos, contratos comerciales, que son muy importantes también porque al final es lo que genera las cuantías económicas de las que se nutre la empresa, etc. Luego trabajo en oficinas mucho más relajado, en el cual se deja a un lado lo que es como el máximo exponente, que es la carrera, y se producen a realizar otro tipo de tareas como proveer de imágenes históricas a televisiones. Por ejemplo, durante el confinamiento, no sé si habréis visto mucho la tele, entiendo que sí, solo daban partidos de fútbol repetidos, por ejemplo, ¿no? O daban... se tiraba de material de archivo, ¿no? Pues en nuestro caso se ha proveído de mucho material histórico para tenernos un poquito más entretenidos. También otras partes de las funciones que realizamos en la oficina es dotar de herramientas a nuestros compañeros, que pueden ser periodistas, editores de vídeo y otro tipo de departamentos que forman esa sinergia al final, de las herramientas para que puedan encontrar todo el material que necesiten. Ya estamos hablando siempre de motos. Bueno, voy a dejar un poco a un lado esto porque creo que me está costando un poco explicároslo y voy a pasar a mi trayectoria en mis estudios. Bueno, yo empecé la carrera sin saber muy bien lo que era. No tuve esa vocación que mucha gente ha tenido y ha envidiado, ¿no? Y he envidiado de ellos porque bueno, empecé un poco tarde a estudiar, no sabía bien qué hacer y demás. Recuerdo que el primer año que empecé trabajaba en un supermercado paralelamente, porque ya con un poquito de 20 y pico de años necesitas un sustento económico y es una necesidad. Pero bueno, me lancé a estudiar la carrera y el primer año recuerdo que dije, wow, ¿dónde me he metido? No me acordaba ni de lo que era estudiar, ¿no? Fue un año bastante complicado. El segundo año decidí dejar el supermercado y cobrar el paro y centrarme en la carrera. Creo que fue un impasse bastante importante. Y el tercer año ya fue pues, cuando descubrí realmente lo que me podía empezar a agradar. ¿En qué se basó eso? Como comentaba Esther antes, yo creo que las prácticas y becas que podéis hacer aquí os van a poder hacer entender hacia dónde va esto, que no todo sea tan teórico, sentirte parte de un grupo que te puede hacer sentir un profesional, ¿no? Mi primera beca no curricular recuerdo que fue en la Filmoteca de Cataluña, que estuve compartiendo con Elia una estancia allí. Estuve casi un año y medio en un lugar que aparentemente iba a ser por unos pocos meses, pero fue muy enriquecedor para mí, ¿no? Yo
no sabía muy bien hacia dónde quería ir hasta que me vi en el sitio, me vi en el lugar y me vi con personas que fue muy agradable estar con ellas y me cambió el chip y dije, hostia, puedo ser un profesional de esto al final, ¿no? Te lo puedes creer y creo que eso fue muy guay. Aprovecho para contaros un poco las tareas que hice allí también. Filmoteca de Cataluña, espero que sepáis lo que es y si no os recomiendo que indaguéis un poco. Es uno de los archivos, ahora igual lo explico mal, ¿no? Pero es uno de los archivos fundamentales del mundo audiovisual de Cataluña. Recoge todas las producciones que se realizan tanto en Cataluña, además de elementos con mucha repercusión e interesantes del mundo entero. Allí yo particularmente me encargaba de estar en el mostrador de la biblioteca, que era muy guay porque venía gente muy interesante que siempre te contaba cosas que te hacían aprender. Y aparte de dar respuesta a las preguntas oye, pues quiero esta peli o no sé cuánto, tú evidentemente no tenías mucha idea, porque aprovecho para decir también que se trata de unos estudios que son interdisciplinares, eso debéis tenerlo mucho claro, es decir, creo que acabéis donde acabéis, vais a tener que empaparos un poco también de la tarea que estáis haciendo. Yo, por ejemplo, ahora estoy en MotoGP, mi compañero Luis, que ha venido a verme porque es muy amigo mío, está en Superbike, que es otro campeonato de motos, pero podría estar con Carlos Arguiñano clasificando recetas de cocina. Es decir, al final creo que es fundamental ser un poco abierto de miras, interesarte por lo que estás haciendo y al final acabarte empapando. Bueno, pues retomando un poco el clic ese a lo profesional, ¿no? Ya dejar de ser un niño que está estudiando, que no sabe mucho lo que hacer, a empezar a creerte que lo puedes hacer y que lo vas a hacer bien además. Disfruté mucho esa estancia en la Filmoteca de Cataluña, que acabé compartiendo con las prácticas que se deben hacer para finalizar tu grado en la carrera, y estuve en el Periódico de Cataluña, es decir, me tiré una temporada yendo por la mañana a la Filmoteca de Cataluña, por la tarde al Periódico de Cataluña, que espero que también sepáis lo que es un periódico de tirada nacional en ambos sentidos, no voy a entrar en eso, que se sitúa aquí en Barcelona. ¿Qué me pasó cuando llegué al Periódico de Cataluña? Yo venía de estar en la Filmoteca, que era un lugar donde el departamento de documentación era fundamental para su funcionamiento. Todo pasaba por el departamento de documentación de la Filmoteca de Cataluña. Llego de la administración pública, llego a la empresa privada y lo primero que me encuentro es un sótano donde estaba el departamento de documentación. Dije, guau, qué raro, si yo vengo de un lugar donde todos son maravillosos y flores, y ahora me estoy yendo al Periódico de Cataluña, que yo desde siempre he escuchado que es un periódico potente, con mucha repercusión, con mucho reconocimiento, y el departamento de documentación está en el sótano. Los medios que encontré allí tampoco eran los mejores. ¿Qué os estoy queriendo decir con esto? Yo actualmente trabajo en empresa privada también. Creo que esto es un consejo bastante guay que os voy a dar, desgraciadamente o agraciadamente, no lo sé, pero nuestra profesión o alguno de los sitios donde podamos acabar no están dentro de la producción. Vamos a hablar en términos, no sé si empresariales o de producción, bueno, pero nosotros en teoría no somos concebidos como un elemento fundamental de la producción. Es decir, si lo comparamos con una cadena de montaje de un coche, ¿no? Pues en la SEAT seguramente el señor que lleva la documentación de la SEAT no ponga un tornillo o no pinta una puerta o no, etc. ¿Qué quiero decir con esto? Que creo que debemos siempre, y es una de las penas, debemos valorar o demostrar el valor que tenemos. Gracias a Dios, donde estamos Luis y yo, es un lugar donde se valora mucho el departamento de documentación. Pero creo que vais a tener que luchar un poquito con esto también. Y no es algo desalentador tampoco. Simplemente para decir, soy un buen profesional, estoy haciendo una buena tarea, te estoy demostrando que con mi trabajo, con tener una documentación en su sitio bien hecha,
No sé si se me está entendiendo un poco, ¿sí? Vale. No es fácil, como tengáis que venir algún año ya veréis. Vale, bueno, pues aún así, retomando otra vez la experiencia de las prácticas del periódico, fue súper guay también, porque poder ver, poder tocar algo así, al final es muy enriquecedor. Creo que te da muchas tablas estar en sitios muy diversos también, ver muchas cosas, entender que no todos los sitios trabajan de la misma manera. Bueno, curiosamente, aún estudiando la carrera, encontré una oferta laboral, tuve que dejar la Filmoteca, me dio mucha pena por ello, la verdad, y estuve como unos meses en Agrupación Mutua, que es una empresa de seguros. Allí fue muy extraño, ¿no? Porque vendían un puesto de documentación. Yo creo que eso quizá también en un futuro os pueda pasar también, ¿no? Pero nosotros como que tenemos algo establecido de lo que puede ser, de lo que podamos salir, pero al final te venden muchas cosas. O sea, sed cautos siempre que vayáis más adelante a sitios, preguntad bien, enteraos por las tareas que vais a hacer, porque fue una pena. Mi experiencia profesional fue muy corta y finalmente acabé donde estoy ahora. Supongo que profundizar en las tareas que hago tampoco, porque entiendo que sois alumnos de primero, ¿no? Vale, pues entonces os voy a explicar cosas que aún no sabéis, pero que sabréis. Y bueno, haciendo un poco resumen, espero que haya quedado relativamente claro. No quiero incidir mucho tampoco en alguno de los puntos porque creo que no son necesarios. Sobre todo, las recomendaciones que daba Esther antes son muy guays. Aprovechad a hacer todas las becas porque dices, joder, tengo que ir por la mañana a la uni y por la tarde me tengo que ir a una beca, qué palo. Sí, yo entiendo que a todos nos da mucho palo esto, pero es lo que os digo, os va a ayudar mucho para entender lo que es el curro, conocer gente, que es fundamental también en este y en cualquier entorno profesional. Y bueno, antes tenía una conversación con Aurora, ¿no? Hemos recordado un hecho, ¿no? Que pasó hace tiempo, así muy guay. Lo que os quiero animar sobre todo es que, y lo hablaba con Luis antes que hemos tomado un café, que disfrutéis lo que estáis haciendo, que disfrutéis la época de la uni, que es muy guay también. Disfrutar no quiere decir que os paséis todo por el pito el sereno. Disfrutar quiere decir que conozcáis a gente, que mola mucho conocer gente, que te enriquece mucho, que os lo toméis en serio y bueno, que esta época no va a volver, así que aprovecharla y disfrutar. Y ya está, creo que un poquito es esto. Molt bé, gràcies, Guillermo. Després, quan no hi hagi càmeres, us explicarà les anècdotes a les quals fèiem referència. Ara, després de l'experiència del Guillermo, l'exalumna que parlarà és la Laura Prilló. Ella és la segona promoció dels d'Infocom, perquè fins ara heu vist informació i documentació, i ella és Infocom, per tant, diguem-ne que es va titular aquest curs anterior, no l'altre, vull dir que és recent titulada, perquè clar, no hi ha és la segona promoció, diguem-ne, que es va poder titular, i ella ha fet una miqueta de tot, ja ho veureu, els dos perfils, però en aquests moments està més orientada a la part de comunicació audiovisual i treballa al Prat Comunicació. Com ja us he dit, estava pendent d'una feina, doncs farà la seva intervenció també en línia. Esperem que pugui anar bé a la primera i no com amb l'Ester, però a veure si ho aconseguim. No veig el David per allà, però no el veig ara, que ens faci... Ara, vale. Diu que ens esperem un moment que ja fa la connexió. És que no sempre el puc veure. Doncs això, la Laura ens explicarà la seva experiència. Comença, Laura. D'acord. Vale. Hola, bon dia. Moltes gràcies per haver-me convocat. Primer de tot, compartiré una presentació breu. Vale. Perdoneu les molèsties i tot això. Primer de tot, soc la Laura Prilló, soc redactora al Prat Ràdio i al Prat TV i també soc Community Manager a l'empresa KR Marketing Services.
Després entraré una mica en detalls de la meva feina, però ara, després d'aquesta presentació, volia una mica endinsar-me en com vaig arribar fins aquí, perquè la veritat és que el camí, això és com el final o gairebé el final, perquè realment no és el final. Vaig arribar aquí triant una carrera que al principi no sabia gaire bé de què anava. Jo vaig fer el doble grau de comunicació audiovisual, informació i documentació. Tenia clar que m'agradava la comunicació en general i els professors de l'escola de batxillerat sempre m'havien dit que se'm donava bé escriure i estava una mica entre periodisme, comunicació, una mica aquests àmbits. Quan em va tocar escollir aquestes opcions per estudiar el grau, vaig trobar per casualitat el doble grau i mirant vaig veure les sortides i vaig pensar, Laura, a tu t'agrada comunicar, t'agrada llegir, no sé, anem a provar. És cert que no era la meva primera opció, perquè al principi tenia pensat fer més periodisme que no pas comunicació i el doble grau, però després vaig escollir i vaig dir, doncs fem la segona opció, que era aquest doble grau. Jo realment no sabia on em ficava, jo crec que ens ha passat a molts i sobretot a les del doble grau, que jo en el meu cas, la meva generació va ser la segona tongada d'aquest doble grau i no amb referències de res. Al principi és cert que, tot i no ser la meva primera opció, vaig dir, anem a donar-li una oportunitat i al final li vaig donar l'oportunitat aquest primer any. Al principi pensava, ostres, quines assignatures més complicades, no sé, eren assignatures molt genèriques i sempre penses, no sé, hauré fet bé d'arribar aquí i d'escollir aquest doble grau? Era una mica la meva pregunta i aquest dubte d'anar sobre un fil, de dir, ara és el moment de dir, canvio, no canvio de carrera, perquè estàs a primer, encara pots canviar, no? Fas unes assignatures una mica obligatòries, una mica generals, perquè el primer any de tots els graus és així, et fan les assignatures troncals i és una mica complicat veure si realment t'agradarà o si no. I aleshores vaig voler donar-li una segona oportunitat a segon, també perquè tenia molt bon grup i al final anaves veient una mica la llum amb algunes assignatures que potser al principi et costaven més, però després vas veient que és una mica el que a tu t'agrada. Al principi també costa una mica que t'acabi d'agradar al 100%, perquè clar, tots tenim la imatge d'universitat, de tot serà feliç, felicitat, estudiant el que t'agrada, però realment sempre hi haurà assignatures que no t'agraden o que, malgrat dir això, aprendràs alguna cosa. Però després, a mesura que passen els cursos, doncs ja vas entrant una mica en matèria i vas veient el que a tu et va agradar més. Pel que fa als alumnes d'Infocom, al principi també costa molt veure aquesta relació de comunicació, informació i documentació, perquè al principi són dues carreres que sembla que no casin, però a mesura que avancen els cursos hi ha assignatures que t'ajuden a veure aquest doble perfil, que aquest doble perfil té sentit. A més, jo us diria que aprofitéssiu al màxim els coneixements de cada assignatura, perquè després, a l'hora de fer pràctiques, a l'hora de després treballar, és quan realment veus aquests coneixements, que aquests coneixements s'apliquen, perquè tu els veus a classe molt teòrics i al final, a la pràctica, és quan realment dius, ostres, aquest concepte d'aquesta assignatura, que igual és una petita part, però aquesta petita part et salva una feina en unes pràctiques o en una feina professional. Després us explicaré alguns exemples del que jo he fet i de com li trobo aquest sentit al doble grau, tot i que estic en un mitjà de comunicació fent tasques de redactora i per l'altra part com a community manager, i sembla que no toqui aquesta part d'informació i documentació, però jo sí que hi veig bastant el doble grau i una mica el doble perfil.
Bé, després hi ha sempre el dubte d'estudiar, treballar mentre estudiar, què fer, estudiar o treballar, perquè a vegades, clar, sempre hi ha moments que em donen ganes de dir, bueno, vaig a treballar i ho deixo tot, però ens hem d'enfocar que al final, igual per aconseguir el que a tu t'agrada, has d'estudiar perquè necessites aquests coneixements, perquè sobretot això ho veus a l'hora de fer les pràctiques. Jo, per sort, durant la carrera no necessitava estudiar i treballar perquè no vivia independitzada, però sempre anava fent les meves feines d'estiu i també durant les típiques de dones repàs i tal. Però ja a segon em vaig veure i em vaig donar compte que les pràctiques no eren fins més endavant i tampoc es feien moltes assignatures pràctiques i clar, jo volia aplicar tots els coneixements que estava adquirint ja en el món pràctic. Llavors, el que vaig fer va ser anar picant portes, vas d'un lloc a un altre anar picant portes on sigui. O sigui, si a tu t'agrada la biblioteca escolar perquè, mira, o si ja ho tens clar i dius m'agrada la biblioteca escolar o m'agrada, per exemple, a mi m'agradava la ràdio, doncs el que vaig fer va ser anar a la ràdio del meu municipi, picar porta i dir que us puc ajudar, puc col·laborar amb alguna cosa, perquè al final això t'obre moltes portes i també t'ajuda a descobrir el que t'agrada i el que no t'agrada. A vegades no tenim clar al principi què és el que ens agrada i llavors el que has de fer és provar amb algunes pràctiques o picar portes i dir, bueno, vaig a provar en aquest àmbit a veure si m'agrada per, almenys si no t'agrada, descartar aquella opció i ja anar descobrint i una mica especialitzant-te també en les assignatures que vas fent. En els jocs sempre es necessita gent i sempre són necessaris, per exemple, a ràdio es necessitava col·laboradors perquè al final és una ràdio local petita i necessiten sempre a gent per fer tot i cobrir tota la informació del municipi i més enllà. Aleshores, jo vaig picar a la porta, vaig tenir aquesta sort i vaig començar col·laborant. Això sí, de gratis, però tot això era aprenentatge que jo m'emportava i que m'estaven oferint des d'allà. També volia explicar una mica que cal que aprofiteu també aquestes pràctiques extracurriculars perquè també en aquestes pràctiques extracurriculars que jo realment no vaig fer perquè estava a la ràdio, tens l'opció de que també et paguen i ja entres com a professional, diguéssim, o com a semiprofessional que t'estàs formant en una empresa real. I a més així vas buscant una mica el que t'agrada i et vas especialitzant. Pel que fa a aquestes pràctiques curriculars també, ja, tot i que queden una mica encara lluny per vosaltres, aprofiteu-les sobretot al màxim, pregunteu molt, sigueu molt curiosos, perquè al final l'important és tenir iniciativa, perquè és veritat que et poden tocar igual unes pràctiques que no t'acabin d'agradar, però si tu tens curiositat, si tu preguntes, doncs pots fer altres tasques, inclús pots descobrir-li als professionals la teva perspectiva d'allà i pots aconseguir que tinguin una altra mirada del treball que porten fent igual tota la vida. Jo, per exemple, vaig escollir un lloc, jo tenia experiència en un lloc petit, com era un mitjà de comunicació local però d'un municipi petit, llavors vaig escollir fer-les a BTV, que és un mitjà de comunicació també local, però més gran, perquè Barcelona és molt més gran que el Prat. Aleshores, allà podia fer tant tasques de documentalista audiovisual, que és una de les sortides professionals que podeu escollir, com també tasques de redactora i d'ANG, que és els periodistes que surten a gravar, que és una mica més la part de comunicació. Però després, a l'hora de fer aquestes dues tasques, jo, quan, per exemple, estava de redactora, doncs als periodistes els inculcava unes coses com a documentalista i quan estava amb els de documentació els inculcava unes altres coses com a comunicadora o com a redactora, en aquell cas. Jo, per exemple, feia tasques de documentació audiovisual, que les meves tasques allà eren
per exemple, cerca d'imatges, perquè tenen un arxiu propi de tota Barcelona, on hi ha imatges d'Ajuntament, de tots els plens, de tota Barcelona, de tots els actes que es fan. Aleshores, allà tenen un arxiu molt gran i jo el que feia era cerques per periodistes que et venien i mira, que necessito parlar del coronavirus, amb quines imatges ho puc il·lustrar, no? Et venien a preguntar i tu els assessoraves i li descarregaves les imatges, les buscaves a l'arxiu, les descarregaves i allà els ajudaves. I d'alguna manera també els feies entendre que totes aquestes imatges estan a l'arxiu perquè algú les ha gravat. És a dir, tu ara no pots demanar imatges de l'Ajuntament i tu, si no les has gravat, no hi seran en aquest arxiu. Per tant, és com una mica pedagogia de fer-los entendre que tot el material que vagin gravant aniran a l'arxiu, però jo no puc tenir en aquest arxiu un material que no heu rodat. I pel que fa a la part de documentació, doncs el que m'encarregava també era fer catalogació d'aquestes imatges perquè després es poguessin trobar. Tu els hi has de posar uns descriptors perquè totes aquestes imatges, després al fer una cerca, puguis trobar-les. I en la part de documentació doncs, també inculcava molt de dir escolta, podem assessorar més els periodistes perquè a vegades els periodistes venien molt i deien vull això. Llavors tu els hi pots donar sempre la teva visió i dir-los mira, tinc imatges també d'això que igual et van millor. I aleshores és com una mica portar dels dos perfils en un lloc i en un altre. Després, parlant una miqueta més així de la meva trajectòria, això us deia, aprofiteu aquestes pràctiques curriculars, sobretot pregunteu molt, sigueu molt curiosos perquè això els professionals ho valoren molt i a vegades també els hi dones això, un punt més, els hi dones la teva visió i una mirada que ells no tenien en compte perquè al final és una feina que porten fent tota la vida. Ara actualment, vaig fer les pràctiques allà a BTV, actualment vaig passar de col·laborar al Prat Ràdio i al Prat TV a segon i a tercer, vaig estar allà col·laborant un any i mig i finalment a quart de carrera em van agafar perquè hi havia una vacant de cap de setmana i me'n van agafar perquè jo funcionava entre setmana com a col·laboradora. Aleshores van dir, mira Laura, que ha sortit aquesta vacant, vols entrar-hi? Per tant, és això que dèiem d'anar picant portes perquè això no saps mai quan et podrà beneficiar a tu i et podrà ajudar perquè és el teu lloc de feina, després en un futur igual. Aleshores, aquí en el Prat Ràdio i en el Prat TV doncs, faig de redactora, el que faig és anar a gravar actes, edito notícies, faig el muntatge del reportatge, locuto la veu, una mica tot el que és el contingut i també aquí entra alguna part més de documentalista que encara que no es tingui molt en compte o no es vegi, hi ha molta part que utilitzem imatges d'arxiu, sobretot ara amb la Covid, perquè clar, nosaltres tenim a la fase 1, per exemple, es va gravar tot, o no sé ara mateix no sé quina era, es van gravar tots els bars, la reobertura, la desescalada, tot això ara tornarà a passar. Aleshores, ja tenim algunes imatges de la fase 1, la fase 2, tot això, que es poden recuperar d'arxiu. Doncs la meva feina també és anar a buscar aquestes imatges, saber quan les vam gravar, recuperar-les i una mica destriar aquestes imatges que són més adients, perquè és veritat que no ficaràs una imatge ara d'algú amb màniga curta perquè visualment és com que despistes a l'espectador. Aleshores, aquesta també és la part de documentalista que té la meva feina. A part, per exemple, ara s'ha mort un atleta molt famós aquí al Prat de marxa atlètica i aleshores nosaltres teníem imatges d'arxiu, però també hem necessitat moltes imatges d'arxiu que les he hagut de recuperar de bases de dades o de llocs especialitzats, com podria ser la carta de RTVE, que té allà moltes imatges d'arxiu, i aleshores tot això és recuperar i després jo també munto el reportatge, faig una mica de tot. Faig la part de documentació i també la part de redactora.
A més, també vaig començar així una mica de casualitat a l'empresa Care Marketing Services perquè em van demanar un favor de mira, que tu saps sobre aquest tema i a la meva empresa necessito una persona que sàpiga d'aquests temes, una mica comunicació, portar tot el tema pàgines web, xarxes socials, tot això. Aleshores vam crear el departament de documentació de zero. Es va començar amb la idea de renovar la pàgina web perquè era molt simple i a part de renovar-la i de fer tot el disseny, doncs després actualitzar tota la informació que hi ha, pujar notícies, després estar al corrent del LinkedIn, també d'Infojobs, perquè allà també pengen moltes ofertes per a aquesta empresa, per treballadors, després també una mica a nivell de màrqueting de l'empresa, doncs m'ocupo de tot això una miqueta. I aquí també es veu molt aquest doble perfil, perquè al final tu la feina de comunicar a través de les xarxes socials és de comunicació visual, però després, a l'hora, per exemple, de dissenyar la pàgina web, doncs he utilitzat molts coneixements que he adquirit a informació i documentació sobre arquitectura web, com comentaven, una mica també doncs, l'accessibilitat que pugui tenir a l'usuari, una miqueta en relació a tot això. O sigui, el muntatge d'aquesta pàgina web per darrere és la part d'informació i documentació i després l'actualització d'aquesta informació i el contingut és més la part de comunicació audiovisual. I aquesta és una mica la meva tasca. Encara, clar, jo acabo de començar, vaig acabar la carrera el 2019, sí que és veritat que a tercer de carrera vaig començar a treballar a la ràdio i encara continuo, porto ja 3 anys i a CAER porto 1 any i mig. I clar, tot això encara queda molt perquè als mitjans de comunicació local petits cal molta feina com a documentalista perquè tenen molt d'arxiu audiovisual, moltes imatges d'arxiu que és una pena que a vegades no es guarden com cal i llavors encara queda molta feina per fer aquí, però que anem a poc millorant-la. I a la part d'empresa també cal molta visió, a part no només de contingut i de crear un contingut adient, perquè al final és la teva marca, el que tu plasmes en una pàgina web o en unes xarxes socials és la teva filosofia i una mica la teva marca d'empresa i també cal una mica per darrere això, que el disseny de pàgines web canviï molt, el contingut també canviï molt perquè s'adapti a cada audiència, perquè cada empresa té la seva audiència. I una miqueta això, dir-vos que a poc aneu trobant a partir de pràctiques, a partir d'anar picant portes, doncs el que us agrada i el que no us agrada i anar descobrint a poc sense angoixar-vos gaire del que realment us agrada i després poseu-vos objectius. Jo, al final, és això. Ara, per exemple, encara no estic en el lloc on sé que estaré tota la meva vida perquè al final treballo cap de setmana i unes hores d'entre setmana per agafar l'empresa, però és posar-se objectius petits. Doncs ara faré això perquè vull assolir, jo què sé, ara estudiaré aquest curs perquè vull fer aquesta feina o vull acabar en aquesta empresa. Llavors, és posar-te aquest objectiu, fixar-lo i anar fent i anar això, a poc, picant pedra. I res, que només també volia dir això, que hi haurà moltes vegades que us diran, jo ara tinc 24 anys i al principi, a batxillerat i inclús a vegades ens han dit no sé si arribaràs aquí, o el típic que diuen de no sé si realment vals per això, però si tu treballes i vas buscant el teu camí, al final ho aconsegueixes i per molt que et diguin que no pots, aquí ho estàs aconseguint i al final és això. Si tu vols, ho pots aconseguir. I moltes gràcies i espero haver-vos servit i qualsevol dubte, aquí estic. Moltes gràcies, Laura.
I després, si voleu fer alguna pregunta, aquí els d'Infocom heu vist això, no? Les possibilitats i les crisis vitals que a vegades tenen els de primer. Ara passem la paraula a l'Èlia Romaní, que ella és un cas una mica diferent. Fins ara us han parlat exalumnes i ella ha fet un recorregut a l'inrevés, és a dir, a partir d'una altra titulació ha arribat fins aquí. No és una cosa estranya, vull dir que, tal com li passa a ella, molts dels professors que teniu vosaltres hem seguit el mateix recorregut que ella. Hem vingut d'una altra titulació, després en el nostre cas vam fer la diplomatura, però diguem-ne que hem arribat en aquest món per una altra via. Llavors li vam dir a l'Èlia, també s'ha de dir, pobra, que la vam avisar ahir a les 7 de la tarda. Vull dir que ho ha hagut d'allò preparar i improvisar gairebé, però ja us hem dit abans que era molt, molt complicat. En tot cas, ja veureu que la seva experiència és molt rica, molt interessant i acaba d'ajudar a donar aquesta visió. Èlia, quan vulguis. Hola? No. No? Sí? Sí? Vale. Bueno, això, com diu l'Aurora, no m'he pogut preparar, o sigui que serà, disculpeu-me si en algun moment em vaig una mica per les branques o el que sigui. Bueno, amb el Guillermo hi ha molts paral·lelismes, també d'això. Jo també em vaig trobar, quan vaig acabar l'institut no sabia què volia fer, me'n vaig anar a fer filologia romànica aquí a la UB. Llavors era una carrera que era molt interessant, però no li acabava de trobar com una vessant pràctica, no? Generava una certa frustració perquè no sabia massa què fer amb el que estava aprenent. No? Durant la carrera vaig començar a treballar de llibretera, llibretera de temporada, perquè així podia estudiar i treballar a la vegada. Això vol dir campanya de text a l'estiu, campanya de Nadal, campanya de Sant Jordi, no? I entremig doncs, descansava. I treballant de llibretera em vaig adonar que m'agradava molt treballar amb llibres, no perquè sigués molt bona recomanant-los, que no era gaire bona, però sí que vaig adonar-me que tenia molta facilitat doncs, trobant-los. M'agradava molt endreçar-los i era com una fletxa, quan em demanava una cosa, pum, la trobava de seguida, no? I vaig pensar, potser això, per aquí van els tiros, no? I llavors, quan vaig acabar la primera carrera, no sabia massa com fer-ho, sabia que volia ser bibliotecària. Clar, això estem parlant abans de Bolonya, llavors era relativament fàcil saltar, quan tenies una llicenciatura, fer el segon cicle d'una altra llicenciatura si feies uns complements de formació. Llavors, amb 2 anys i mig podies treure una segona carrera, i llavors vaig fer-ho a la UOC. A la UOC, que ara ja no existeix, no sé si quan fa 3 anys o així que va deixar d'existir els estudis també de documentació de la UOC. Doncs això, vaig fer aquests complements de formació i em vaig posar a fer el segon cicle de documentació. Llavors, també la meva primera experiència en biblioteca va ser la Filmoteca i alguna cosa et fa clic en el cap. Quan comences a treballar comences a veure-ho tot, entendre de què va la feina i veure també què t'agrada, què no t'agrada, i és super interessant. Jo us explicaré tot el periple que he fet, que he treballat en molts llocs diferents i tots més o menys relacionats o bé amb el tema de cinema o amb el tema del que són fons patrimonials, que són fons antics, i a la Filmoteca hi ha les dues coses. A la Filmoteca hi ha, clar, el tema és cinema, però a més també tenen tota una col·lecció de fons antic, tenen una col·lecció de cartells de cinema superimportant, una col·lecció de fotografies també molt important, i tot un seguit d'altres coses. Tenen fons personals, els fons personals allà són fons, per exemple, de cineastes. Un cop s'ha mort, la seva família, tota la documentació que tenia aquella persona, la reuneixen i la donen en el centre d'aquest, a la biblioteca del cinema. I això s'aborda també des d'una banda més arxivística, no tan bibliotecària, o sigui que també em va permetre aprendre moltíssimes coses. Jo vaig fer dos cursos de pràctiques no curriculars allà, perquè jo a la UOC en aquell moment no era obligatori fer pràctiques curriculars, llavors les vaig fer extracurriculars. Llavors,
Quan vaig acabar de la Filmoteca, jo ja havia treballat això amb els fons aquests antics i havia vist que m'agradava molt, em vaig apuntar aquí a la facultat a fer el màster de biblioteques i col·leccions patrimonials, que està superbé i m'ho vaig passar molt bé. I durant el període que vaig estar fent el màster, és que abans ho comptava, en un període de 2 anys vaig canviar de feina 7 vegades. Bueno, vaig estar a 7 llocs diferents, alguns vaig tornar, però tot va estar molt bé i vaig poder aprofitar i veure coses molt diferents i llocs molt diferents. El primer que vaig fer va ser anar a un centre de recerca vinculat amb la Universitat Autònoma. Aquesta és la feina més marciana que he fet, que es dedicaven a fer estudis olímpics relacionats amb els Jocs Olímpics, que jo no tenia ni idea d'olimpisme, ara el trivial lo peto. Però allà el que feia era que preparava continguts per a una pàgina web especialment dedicada als Jocs Olímpics de Barcelona 92, i això és molt curiós quan treballes en un lloc i al cap d'uns quants anys coses que has après en un lloc et serveixen per un altre, perquè vaig entendre com funcionava un grup de recerca universitari, que ara que estic aquí en aquesta biblioteca, doncs també això m'ha ajudat molt a entendre el món universitari, diguem, la banda no dels alumnes, sinó la banda de recerca, la banda, el que fan els investigadors. I també això, la part web, també ha estat molt interessant perquè ara que hem obert un blog jo me'n recordava de coses que havia fet feia 5 anys i m'ha servit també. Llavors encara estava allà, em vaig presentar unes beques que surten de la Generalitat, del Departament de Cultura, perdó, això que estava eren pràctiques no curriculars també vinculades al màster, això de l'Autònoma. Llavors em vaig presentar aquesta beca de la Generalitat, que les donen cada any, més o menys surten cap al març o així, i és per començar normalment al maig, juny, por ahí, i llavors duren fins cap d'any, que donen unes subvencions, una oficina que es diu OSIC, això és per ja quan acabeu la carrera, que són molt interessants, i estan a diversos centres documentals que depenen de la Generalitat. Jo les primeres que vaig fer va ser en un lloc que el nom és molt llarg, és la Direcció General de Cultura Popular, Acció i Associacionisme Culturals, que diem cultura popular, diguem, i així ja d'això, que està a l'edifici de la Filmoteca també, en un altre pis. No tenen res a veure amb la Filmoteca, però estan en el mateix edifici. Llavors, allà el que vaig estar fent va ser participar en tot un projecte com un inventari de festes populars de Catalunya, que érem tots els becaris que ens dedicàvem a trucar a tots els pobles de Catalunya a quines festes feu, jo què sé, doncs fem cagar el tió a la plaça del poble, fem caramelles, fem jo què sé, tot un munt de coses i ens ho apuntàvem. I vam fer un inventari com de 5.000 festes o no sé quantes, moltíssimes, vam participar en això. A part d'això, també el que vaig fer és que vaig estar dedicant, allà en aquest centre tenen també un fons antic important, que era d'un folclorista molt important, que els grans segur que sabeu qui és, que és el Joan Amades, que era un gran col·leccionista, i llavors tenia tot un seguit de tipus de documents que se'n diuen efímers, també patrimonials antics, i jo un tipus concret d'aquest tipus de documents que són romanços els descrivia, feia metadades i els pujaven al repositori digital que tenen. Durant un temps vaig estar fent les dues coses, a l'Autònoma i això, després ja només vaig fer això. I quan vaig acabar d'això, la meva intenció era tornar-ho a demanar, perquè aquestes beques les podies demanar 2 anys seguits, i com que sabia que fins a l'abril no treballaria, vaig fer les pràctiques curriculars, les que sí que eren obligatòries del màster, que les vaig fer a la unitat gràfica de la Biblioteca de Catalunya, per proposta del Jesús Gascon, que en el seu moment em portava les pràctiques, i ja veia que una mica el tema aquest era el que m'agradava, i vaig poder estar allà també superbé, que això va ser un mes, i després em vaig demanar de fer pràctiques no curriculars, aquesta vegada cobrant 0, al Museu Marès, que suposo que no sabeu quin és, però és un museu d'escultura que hi ha aquí a Barcelona, que també el senyor Marès era un supercol·leccionista, també tenia molt tipus de document d'aquest antic efímer, i el que allà vaig estar fent va ser fer tot com inventaris,
més amb tècniques arxivístiques que no pas de biblioteca. Llavors estava al Marès i em van trucar de la Filmoteca per fer una substitució d'auxiliar, que va ser quan ens vam conèixer. Una substitució d'auxiliar, això, doncs estant amb taulell de préstec, atenció al públic, que ja ho havia fet durant els 2 anys de pràctiques i va estar superbé. I mentre estava a la Filmoteca, uns usuaris habituals de la Filmoteca, que eren 2 professors de l'ESCAC, l'Escola de Cinema, volien muntar com un projecte de la mediateca que tenen allà a l'ESCAC, que estava una mica com... Existien els fons, però tenien tot un seguit de llibres i de pel·lícules, però ho tenien tancat amb armaris tancats, i un dia a la setmana hi havia el recepcionista de l'escola que els feia préstec així una mica d'aquella manera, i llavors em van passar com el contacte i em van agafar a l'ESCAC per com impulsar aquest projecte com de mediateca perquè realment la gent pogués venir, utilitzar l'espai, agafar llibres en préstec, pel·lícules en préstec, etc. Com que això, hi havia treballat a la Filmoteca, ja més o menys el tema del cinema el portava més o menys bé, ja per contactes interns em van fitxar a l'altre lloc. Llavors a l'ESCAC, una mica el que deia el Guille abans, de que et trobes en la situació en què te n'adones que aquesta professió t'has de saber vendre, no? Has de saber vendre la teva feina i hi ha aquesta cosa com que has de defensar i marcar terreny a vegades de dir no, és que això és important, val la pena. Els xavals des que ho estem fent estan venint, estan utilitzant, estan agafant coses en préstec, fan preguntes, etc. I sí que a vegades doncs costava una mica, no? Però sí que és interessant també tota aquesta cosa, no? Llavors, mentre estava a l'ESCAC, l'ESCAC està a Terrassa, a mi se'm feia una mica pesat anar fins a Terrassa i jo tenia com ja una certa intenció tard o d'hora de marxar d'allà. Llavors, en un moment donat va sortir una oferta aquí a la UB, al CRAI de la UB, jo em vaig presentar, vaig enviar el currículum així perquè sí, i ja me'n vaig oblidar. 1 any i mig em trucarien, em van trucar molt més tard. Però això ho vaig fer mentre estava a l'ESCAC. També mentre estava a l'ESCAC van tornar a sortir aquestes beques, com la que havia fet a Cultura Popular. Llavors, part de Cultura Popular també sortien a la Biblioteca de Catalunya. I com que la cap de la unitat gràfica havia estat molt contenta amb mi durant les pràctiques, em va escriure, em va dir Èlies, que si t'apuntes et fitxem a nosaltres aquí, ja m'ho faré venir que la teva beca sigui aquí amb nosaltres a la unitat. I llavors vaig pensar que sí, que tornava a fer de becària. Jo ja estava treballant, però vaig decidir que a mi em valia la pena. També és veritat que la Biblioteca de Catalunya no és superfàcil entrar a treballar, de tant en tant sí que surten ofertes, però si són ofertes és més per estar de cara al públic i, diguem, o feines d'auxiliar, no? I llavors vas pujant de categoria des de dintre de la institució. I en canvi, si entres per la via de les beques, pots anar a parar en una de les unitats més o menys interessants, saltant-te tots els passos, i durant uns mesos tens aquesta experiència superinteressant de veure com funciona la Biblioteca de Catalunya, i no sé, per mi va ser molt interessant anar a la unitat gràfica. També hi havia beques de diverses unitats, també hi havia una de les sonors i audiovisuals que tenen, de la unitat de digitalització, de la unitat de música, que normalment a música intenten agafar algú que tingui coneixements de musicologia o de música, o sí, però bueno, ja també ja intenten, igual que a mi em van posar a la unitat gràfica perquè estava fent el màster i ja m'estava interessant molt amb el tema aquest dels efímers i de la document més antic però efímer i gràfic, doncs això, cadascú el col·locaven com l'alineava més el seu perfil. Durant aquest període que vaig estar 7 mesos a la Biblioteca de Catalunya, el que vaig estar fent va ser descriure un fons de fotografies, també molt gran que tenen allà, i de nou, com que ja havia estat fent romanços a Cultura Popular, doncs em van aprofitar i vaig estar catalogant romanços i també. Sempre és com una cosa que he fet, després han aprofitat que ja en sabia una mica per potenciar-ho i deixar-m'ho fer més, i poder arribar, perquè a vegades quan això fas pràctiques i quan fas beques
no et volen donar molta responsabilitat, lògicament, perquè no deixem de ser pipiolos quan estem fent això, però si ja has fet una mica, doncs a vegades veuen que tens ganes i que tens interès i que ets una mica responsable, et deixen fer una mica més. I llavors, després d'estar a la Biblioteca de Catalunya, ja se'm va acabar aquesta beca i al cap d'uns mesos em van trucar del CRAI de la UB. Em van trucar per estar a les nits al CRAI de Geografia i Història, el que està al Raval. M'espavilo, perdó, és que una vida tan llarga. Que estava a les nits de 8 del vespre a les 6 de la matinada doncs això, amb la biblioteca oberta perquè la gent pogués estudiar, i després ja em van agafar i em van recol·locar aquí, en aquesta biblioteca, que estic aquí a la tarda. I no sé si voleu, us explico molt ràpid les 4 coses que faig aquí en aquesta biblioteca. M'ho he hagut d'apuntar, Jo aquí porto les xarxes socials. Com que hi ha tot el tema de fons antic i tal, m'interessava, m'he quedat amb la gestió de la reserva, que tenim una petita col·lecció de reserva. Està molt bé el CRAI de la UB perquè és diferent de la resta de biblioteques universitàries en el sentit que té un fons antic molt interessant i molt important, que no és la funció principal que tenim com a CRAI de la UB. La nostra funció principal és donar-vos suport a vosaltres, els alumnes, i també als professors, però també és que sapigueu que és una mica diferent a la resta de biblioteques universitàries en aquest sentit. Porto també cartelleria i senyalització de la biblioteca. Una part molt important de la feina que faig és la gestió de les revistes, que si m'arriben en paper les afegeixo al catàleg, les gestiono per fer les novetats en el blog, si no faig reclamacions si no m'han arribat, tot un munt de coses. Les indexo en un parell de bases de dades que hi ha, que si faig un buidat com del sumari de cada número de revista perquè es pugui consultar online els continguts, tot un munt de coses que faig en revistes. La formació d'usuaris, que també és molt important, la fem 50-50 amb la companya del matí, i també donem suport a la docència, tot el que té a veure amb problemes amb el campus virtual, i suport a la recerca, més específic pels investigadors. I crec que ja... Moltes gràcies, Èlia. Si us sembla, l'hem fet acabar així més ràpid perquè tingueu... Estan aquí, Maite. Perquè tingueu ocasió de preguntar-los alguna cosa. El David ja ho intentarem com puguem, però si algú vol fer preguntes a l'Ester o a la Laura, encara que no hi siguin, amb el micro elles sentiran la vostra pregunta i us podran contestar. Jo crec que val la pena que pregunteu, ja que els teniu aquí o en línia, a qualsevol persona. La Maite té el micro i així ens podran sentir, perquè si no fem servir el micro, els que estan a fora no ens sentiran. Pregunteu. Coses importants que abans dèiem amb la Sílvia. Fixeu-vos com és d'important l'anglès. Sense un bon anglès fluid, l'Ester no estaria on està. Sense la insistència, la curiositat de la Laura, no estaria on està. El Guillermo i l'Èlia el que han fet és aquesta mena com d'obertura, de provar coses diferents i de demostrar-vos com s'han d'alimentar un amb l'altre. La importància de reivindicar la vostra figura. Moltes vegades no entendran ni què feu ni per què serviu i us haureu de reivindicar. És una cosa que passa molt sovint, però ja us han explicat que és aquesta la realitat. Per tant, si voleu això, aprofiteu i pregunteu-los alguna cosa. Què feu a les vostres feines? Pregunteu i aprofiteu. Mireu, que les teniu aquí també, va. Pregunta tú, Luis. No. Yo ya trabajo contigo. No sabeu què preguntar. Després en sortiran segur, Després segur que surten preguntes, però costa una mica... Jo crec que també és interessant el que comenten de la xarxa de contactes, com et vincules amb les persones, també no només amb la gent
amb la que estudieu, he trobat impressionant, no?, que encara conserveu un WhatsApp de la gent que us veu titular junts, Esther, però és una cosa que apareix més d'una vegada. Jo recordo algun altre any que algú portava això, com totes les persones en una última diapositiva, perquè considerava que era el que l'ajudava a haver creat aquesta trajectòria, no?, a la gent que havia conegut a la facultat i amb la que havia continuat mantenint aquesta relació. Espera, és que si no la gent que està connectada no et sent, només és per això, encara que tingueu molt bona veu. És que jo pel... És que jo pel que he vist, o sigui, hi ha moltes sortides, o sigui, cadascú fa una cosa diferent i estic al primer any i la veritat que no sé què preguntar perquè vaig més perduda que jo què sé. Entre l'online, que no m'agrada gens. I això, doncs a mi també, per exemple, m'agrada això de les beques, de les pràctiques d'estiu, però pel que he vist fins al tercer any o segon no es pot fer ni... Depèn de si ets Infocom o si ets de GIT. Els de GIT, a partir de... O sigui, totes aquestes coses, les extracurriculars i el sortir a l'estranger a l'estiu és també un extracurricular, és a partir del moment que heu fet el 50% dels crèdits. Els que sou de GIT, quan acabeu segon, i els que sou d'Infocom heu de fer 2 cursos i mig, diguem-ne, la meitat dels crèdits. Però mentrestant, també hi ha les beques de col·laboració que us deia abans l'Esther i que estan aquí a la biblioteca amb l'Èlia també. És a dir, que les beques de col·laboració ja les podeu demanar pel curs que ve fent segon, que és una mica el primer contacte professional. O sigui, aquesta carrera a vegades l'estudies i penses, què és això? No acabes d'entendre ben bé què t'estan explicant. Però el dia que vas a un lloc és el que us explicava el Guillermo, diu, ostres, ara entenc què carai estava estudiant perquè ho puc aplicar, no? I aquesta és la gràcia. Per això val la pena moure's i anar provant coses diferents. Pensava que hi havia un noi allà que volia preguntar. Volies preguntar tu? No? Ah, perdó. Doncs aprofiteu realment, ja heu vist totes dues, que és realment molt important aquesta experiència i aquesta diversitat que us permet sortir, acabar de la carrera i haver fet unes coses ben diferents, no? Doncs des d'estar, això, el que us explicava l'Esther, no? Haver estat allà a Criteri a Caixa, estar en un bufet d'advocats, haver estat una universitària, és a dir, podeu provar tota una sèrie de coses per decidir i per descartar, perquè a vegades entreu en una idea i quan acabeu feu una cosa completament diferent. Tenim molts casos al cap d'exalumnes que diuen no, jo vaig entrar perquè volia fer arxius i han acabat amb un bibliobús, per exemple, o no, jo vull una cosa super, me'n recordo una allò molt tecnològica, no sé què, i al final va dir no, és que a mi m'agrada la biblioteca pública, he descobert que m'agrada això, tot i que jo vaig entrar per fer una cosa completament diferent. O a l'inrevés, és a dir, ment oberta, que és el que us estan dient tots plegats, no? Encara que sembli mentida, una mica l'objectiu de la jornada era precisament això que tu has comentat, que veiéssiu aquesta diversitat i que entenguéssiu també que la vostra... el que sentiu en aquests moments, que és no tenir clar exactament què voleu fer, és el que sent la majoria de vosaltres. Potser ara ho sentim tots una mica més intensament perquè estem més desconnectats i això ens ho posa més difícil, però això un dia s'acabarà, tard o d'hora, i per tant podrem tornar-nos a veure i a recuperar aquest contacte i d'alguna manera ens ha donat l'oportunitat de poder estar amb l'Esther i la Laura, que era una fórmula que no havíem experimentat mai i que crec que repetirem, perquè ha estat realment molt interessant. Moltíssimes gràcies per haver estat aquí, per haver-vos connectat, per haver seguit la jornada des de la distància. A nosaltres crec que ens ha fet també molta il·lusió tornar-vos a veure sense mascareta, vosaltres. Sí, i sobretot a l'Esther, que feia realment molts anys, perquè jo me'n recordo que li vaig fer la carta per poder fer el màster allà a Copenhague, que això també és aquesta cosa. El crear xarxa és entre vosaltres, però també entre els professors. Som pocs, però aquesta és una de les sorts que tenim. És a dir, que és habitual això, doncs fes-me una carta de recomanació perquè pugui anar a fer aquest màster. Doncs això és aquesta xarxa, en el cas de l'Esther, més vaig ser la sectora de pràctiques, vull dir que ja veieu que el vincle també és important al llarg dels anys.
El divendres a la sessió de BAC comentarem algunes d'aquestes anècdotes que ara així No podem retransmet en comentar. YouTube no farem. Un segon de res, Vale. passo... El tema de les pràctiques funcionen igual les que són aquí com a l'estranger per consultar-les i fer-les? A veure, precisament... En parlarem, no? Que Eh? és una informació que Sí. aquesta us anirem donant, Sí, igual sí. que avui hem fet aquesta sessió N'hi ha una... amb l'Anna Lluc. Sí, la setmana passada en vam fer una que era precisament per parlar de pràctiques. Com que encara us queda una miqueta, no us preocupeu que ho farem. Que encara us falta acabar tot aquest curs, però a la pàgina web podeu mirar que ja hi ha tot d'ofertes perquè us aneu engrescant i us aneu animant. Si us sembla, em sap greu que no us hagin preguntat directament, potser una altra vegada. Moltes gràcies a tots per venir aquí, per estar això, per poder-nos veure, ni que sigui emmascarats. Gràcies a Laura, a l'Ester, al Guillermo, a l'Èlia, sobretot perquè han estat això. Heu hagut de fer un esforç tots plegats i moltes gràcies a tots i bueno, això, fins la propera.